Soc el Francesc i avui explicaré un tema de Sael Terra. On anem després de desencarnar? La veritat no la dicto jo, no la dictem nosaltres, perquè se'ns segueixi sense qüestionar-se res. Tot el que comparteixo és la meva perspectiva, que està formada a partir de l'experiència que jo puc haver adquirit a través de la meva pròpia existència, als llocs que he estat, situacions viscudes i també aprenent, per descomptat, d'altres persones que em van ajudar a créixer. Sempre has de pensar per tu mateix. Sempre has de pensar per tu mateix. I valorar si potser sents que les coses poden ser lleugerament diferents, totalment oposades, o estar completament d'acord. El més important és que tu tinguis el poder, que adquireixis sempre el valor per prendre responsabilitat pròpia sobre la teva percepció de la realitat, podent estar d'acord amb altres parcialment o totalment. Amb això el que vull dir és que a cada tema sempre hi ha molt més. Tot això podria portar-nos mesos de debats interminables. Així que el que jo pugui dir aquí podria ser completat pel que tu puguis sentir que hi ha. Perquè tu pots portar dins una part de coneixement que altres encara no han adquirit i viceversa. Fins i tot aquí, entre nosaltres, tenim de vegades percepcions diferents sobre un tema o un altre. A la Terra, quan això passa, es tendeix a enfrontar una opinió contra l'altra i decantar-se per una de les parts. Però, en general, les opinions anomenades com a oposades tendeixen a ser, en realitat, complementàries. Per tant, en veritat, mai no són oposades. Són només definicions de més perspectives de la mateixa realitat. I la realitat es compon de totes aquestes perspectives i fins i tot moltes més. Per això es respecta molt la visió de cadascú, encara que estiguem d'acord o no. Dit això, podem començar per intentar respondre a la pregunta que el títol proposa. On anem quan desencarnem? Podries arribar a pensar que és frustrant o repetitiu, però la veritat és que hi ha pocs temes que tinguin una resposta senzilla i curta. La veritat és que depèn de molts factors, començant perquè en realitat no anem enlloc físicament com a tal. Sí que podrien donar una resposta més simple. En aquest cas, que desglossarem el millor possible després. La resposta seria on et portin les teves idees. Tot i això, la veritable pregunta ben formulada seria on s'enfoca la nostra atenció, la nostra consciència en desencarnar. Perquè, com vaig dir fa un moment, no és com que et teletransportis a un altre lloc físicament i ets aquí. Encara que des d'alguna perspectiva es podria sentir una mica així també. Ets en un lloc i de sobte podries estar en un altre i reflexionar sobre com has arribat. Però més enllà de la sensació que puguis tenir tècnicament, i no és això el que passa en realitat, encara
què és la realitat. Encara que què és la realitat? Qui decideix com sentir o percebre les coses que vius? Jo no. El tema d'avui és també molt difícil perquè té moltes capes d'entesa. Al final, des de dalt, per dir-ho així i paradoxalment, podria ser la forma més simple de respondre. On les teves idees et portin. Seria aquesta la resposta. Però si baixem uns nivells dins d'aquestes regles de joc i d'aquest context que has armat per a tu, hi ha moltes variables. Per exemple, si ets aquí venint directament de la font o estàs en immersió, encara que realment i en no existir el temps sempre vens directament de la font. Sempre pots canviar on vagi la teva atenció tu mateix en tot moment. Aquesta és la principal raó per la qual ningú no et pot retenir pas enlloc per sempre. Tant és així que ni tan sols estàs assegurat, ni tan sols està assegurat el teu retorn al 100% al teu pot d'immersió un cop moris. Si el teu poder d'atenció és molt gran cap a la Terra, si les teves idees t'ancoren a un lloc, pots quedar-te en aquest lloc. D'aquesta manera podria succeir que la persona al pot no s'aixequi mai, o que s'aixequi, però el seu catre o punt d'atenció s'hagi fragmentat novament, formant dues persones diferents que s'influeixen, però no viuen la mateixa experiència exactament. Com ja s'ha dit moltes vegades, no hi ha pas un paradís o un infern inamovibles i palpables, que siguin sempre de la mateixa manera, per a tothom. Segons com tu penses que funciona, així ho creguis i ho acabes manifestant. Segons com tu penses que funciona, així ho creus i ho acabes manifestant. No entraré pas en més detalls sobre això, perquè els meus companys ja ho van explicar anteriorment. Però així com tu mateix pots manifestar un infern, un paradís o el que sigui, també pots manifestar un més enllà, una entrevida tal com tu la coneixes o la imagines. Aleshores, l'entrevida o el més enllà podria fins i tot ser diferent per a cada persona o punt d'atenció. Fins i tot podria ser similar entre diverses persones perquè així ho han acordat. Igual que funcionen els acords de percepció en vida, també en desencarnar. Recorda sempre que tot són idees, contextos, pensaments, creences. Per aquesta raó, jo no estic del tot d'acord amb el concepte de venir de la font, o d'haver estat a la font, de com et sents a la font, perquè sempre que et perceps com a alguna cosa o algú, fins i tot sense una identitat clara, ni tampoc una forma com a tal, i encara que et percebis en un regne de completa integració, amor i llum, i sentint que tot està bé, en realitat estàs percebent una altra realitat més, una altra idea. La font no és ni tan sols un estat de consciència, és la que anima
tots aquests estats de consciència. Sempre ets la font, sempre hi ets. Percebis el que percebis, estiguis en la densitat que estiguis. Tot el que imagines, tot el que vius, tot el que pensis o sentis, vegis, escoltis, tot està sent tu. Com la font funcionant, animant tot això. Aleshores, per a mi la font és simplement el motor, el nucli, la consciència en si mateixa, res més que això. D'aquesta manera, quan desencarnes, la teva consciència o punt d'atenció es recondueix cap a on la teva vibració i els teus pensaments et fan compatible, i fins i tot és possible no viure l'experiència de l'entrevida, ni del més enllà, ni res per l'estil. De vegades les teves idees et porten directament d'una vida a l'altra. Aquí no només estic parlant de la coneguda roda de samsara, ni estic parlant de repetir la mateixa encarnació constantment fins que alliberes el karma. D'això ja se n'ha parlat algunes vegades i en tot cas seria tema per una altra ocasió. Estic parlant de ser Ernest i encarnar en Ferran. Només desencarnar Ernest sense cap pas intermedi. De sobte passes a estar vivint com a Ferran i no necessàriament passes a viure el moment del naixement de Ferran ni la formació del fetus, i aquí ve allò interessant i complex. Diguem-ne que l'Ernest va desencarnar sentint que estava sol i ningú no el comprenia pas. I aquesta situació el turmentava profundament. Quan Ernest desencarna, la seva consciència s'encarna automàticament en un moment de la vida de Ferran, en què les circumstàncies el fan sentir profundament sol i incomprès. És a dir, des de cert punt de vista entraria com a Walking, però al mateix temps Ferran no deixa de ser Ferran, amb tot el seu passat i les seves vivències que ho han portat a sentir-se així. És a dir, que el passat de Ferran és el que ha fet que se senti d'aquesta manera. Però, alhora, també el passat d'Ernest és el que fa que se senti així. Tenint, per tant, diverses explicacions alhora. Això, si ho penses, significa que encarnar en Ferran les idees amb què Ernest va desencarnar van fer que manifestés una vida concordant amb aquestes idees i, per tant, va manifestar tant el seu present com el seu passat, és a dir, un context, o sigui, també pots manifestar les coses cap al passat. També això explica per què no t'he sentit abandonar la teva vida per la teva mà submergit en la desesperació i en la tristesa o en qualsevol emoció negativa, perquè en la majoria dels casos l'únic que aconsegueixes és o bé tornar a ser Ernest i Ernest i Ernest fins que el superes, o bé et convertiràs en Ferran a l'instant. Per tant, la teva única alternativa, i la millor de totes, sempre serà seguir endavant, ressorgir, tornar-te fort, respirar fondo, aixecar-te i aprendre. Escapar anant a la font no és pas una opció. Ja ets la font. Tu ets la teva pròpia Matrix i no en pots escapar
perquè no pots escapar de tu mateix. Ara podries prendre aquesta informació com una notícia horrible, sobretot si penses que no ets capaç de superar la situació que t'aclapara. O també pots deixar de dir-te aquestes coses, posar-te dret i treure't d'aquí. També pots veure aquest com el missatge més empoderador que mai hagis rebut. La teva única opció és convertir-te en algú fort i savi, i al final acabaràs per ser-ho. El primer pas per això és començar a animar-te i a cuidar-te a tu mateix com et mereixes. Estar disposat a millorar i tenir una forta determinació per salvar-te a tu mateix. Si t'ajuda, imagina que dins teu hi ha un nen o una nena que t'ha acompanyat durant molt de temps, que ets tu. La teva missió és escoltar i ajudar aquest nen. El trauràs d'aquí i l'ajudaràs a ser valent. Com més aviat comencis, millor. Abans ho faràs. Molta força, amic, amiga. Tu ets el protector i guia que necessita aquest nen. Sahel DR. Bé, com veieu, això confirma el que deia fa uns dies. No t'has de preocupar pel que deixes enrere. Has de ser fort i sortir del forat. Moltes de les persones que ara t'envolten són gent falsa. Altres evolucionaran al seu propi ritme i potser tornareu a coincidir allà on aneu. Com diu Sahel, t'has de preocupar de ser el guia i protector d'aquell nen que portes dins. Has de seguir endavant per tu i per ell. La gent falsa desapareixerà. Qui t'hagi de seguir et seguirà i qui no, potser hagi de seguir un altre camí i viure altres experiències. Les proves no són iguals per a tots. No pots romandre amarrat esperant els altres. Sigues tu mateix. Sigues fort. Aprèn i endavant. Cadascú ha de recórrer el seu propi camí i potser els nostres camins es tornaran a creuar en algun punt. Endavant sense por. I que la força t'acompanyi. Gràcies per participar, pels likes i comentaris i per compartir. Gràcies als moderadors i totes les persones que se sumen a aquesta gran família. Sempre al meu cor.